Moltes gràcies, senyor president. Bon dia a tothom. Benvingut, senyor Argelaguet i les seves companyes. Si em permet una prèvia, complir la llei no és mai una humiliació. Potser el que sí que és humiliant és que un govern autonòmic faci triar els funcionaris entre dues suposades legalitats. Miri, tinc una amiga que diu que sempre llueve en Galícia. Y eso traducido aquí en Cataluña podría ser que los altos cargos siempre le caen a los separatistas. Es que no falla, da igual que sea la presidencia de la Corporación de Medios Audiovisuales, TV3 o el CEO. Todas las personas que tienen un alto cargo son separatistas. Miramos los currículums y todos tienen carnet de partido. En su caso, usted pasó por Moviment en Defensa de la Terra, Esquerra Republicana y Convergència, o com es vulguin dir aquesta setmana, perquè és igual com es diguin, que ja sabem que és el partit del 3%, el partit que ha estat fet fora d'Alde per la seva corrupció i per les seves mentides separatistes. I la veritat és que després arriben aquí i diuen no, no, és que jo tinc un perfil tècnic i per això tinc aquest càrrec, me'l mereixo. Bé, crida una mica l'atenció que és que mai no trobin un perfil tècnic d'una persona constitucionalista per ocupar els càrrecs. També li recordo que la persona que el va col·locar vostè en aquest càrrec està condemnat per desobediència al Tribunal Constitucional i per malversació de fons públics. Per això no és estrany que els fessin assegurar que els diners anaven on havien d'anar i no a cap altra qüestió. A l'anterior compareixença de l'anterior legislatura li van preguntar per què no apareixia la pregunta sobre corrupció i vostè va contestar que fan un baròmetre exclusiu sobre corrupció amb l'oficina antifrau. Però aquesta resposta a nosaltres no ens convenç perquè creiem que ja que és una preocupació tan òbvia de la majoria dels catalans, hauria d'estar amb la resta de preocupacions perquè sí podríem fer la comparativa. I curiosament, aquesta manca de preguntes sobre la corrupció coincideix tant en el discurs del senyor Puigdemont com en el senyor Torra, perquè no apareix mai aquest tema als seus discursos. Crec que una altra molt bona pregunta podria ser també preguntar als catalans què n'opinen del fet que persones imputades ocupin els càrrecs. Per exemple, la senyora Anna Simó està imputada per desobediència i és presidenta del Consell Escolar. Molt exemplar per l'escola catalana que la seva presidenta estigui imputada per desobediència. O el senyor Lluís Puig o Meritxell Serret, que estan imputats per greus delictes, se suposa que ens han de representar tots els catalans per a Europa. I dic se suposa perquè la realitat és que no els rep absolutament ningú, però estan cobrant sous dels càrrecs. Per què no pregunten als catalans què els sembla el fet que els càrrecs estiguin imputats i cobrant aquests sous? I una altra qüestió que crida molt l'atenció, que no preguntin mai, és sobre el model lingüístic a l'escola catalana. Els partits separatistes sempre diuen que hi ha un gran consens, i sí, hi ha un gran consens. El 85,6% dels catalans no volen l'actual model d'una única llengua vehicular, en aquest cas el català. Però això no ho sabem pel CEO, ho sabem pel GESOP, que és una empresa privada. Vostè abans feia referència que a vegades agafen idees que els semblen interessants i ha citat precisament GESOP. Per què no pregunten mai sobre quin és el model d'escola que volen? Perquè l'enquesta que tenim, insisteixo, privada, ens diu que la majoria volen el model que proposa Ciutadans, que és tres llengües vehiculars. Per què no tenim aquesta pregunta a un organisme públic, quan és evident que és una pregunta de debat que surt constantment? D'altra banda, hem estat analitzant també l'enquesta sobre el debat de política general i n'hi ha coses, si més no, curioses. Per exemple, quan es pregunta als catalans sobre la simpatia que senten pels partits, resulta que Ciutadans i la CUP tenen la mateixa simpatia, en aquest cas un 6,3, però és que la realitat és que Ciutadans té un milió de vots més que la CUP i si ho fem en tant per cent, un 20% de vots més que la CUP. És rarot, oi? Hi ha aquest decalatge entre les simpaties del CEO i el que després voten els catalans en realitat. Quina explicació dona vostè a aquest decalatge entre les simpaties de les enquestes del CEO i la realitat dels catalans? Perquè sap el que acaba passant? Que el que dona la impressió és que qui no té cap mena de simpatia pels ciutadans no són els catalans, és el CEO, perquè després els catalans la realitat és que ens voten de forma massiva. Poso més exemples. El CEO
al 2015 li va donar una intenció directa de vot a Ciutadans del 6,6. I quin va ser el resultat real? 17,93. I al 2017 el CEO li va donar a Ciutadans una intenció de vot del 18,2 i la realitat va ser que el vot que vam obtenir va ser del 25,35. A què atribueix vostè a que s'equivoqui tant el CEO amb Ciutadans i sempre en un mateix sentit? Perquè la realitat és que encertar no encerten gaire amb nosaltres. I clar, el que ens preguntem als catalans és per què hem de pagar un organisme tan car i tan poc útil, perquè la veritat és que no encerten gaire. Un altre exemple curiós. Segons el CEO, només el 10,5% dels nostres votants recorda haver votat a Ciutadans, és a dir, tenim uns votants amb una molt mala memòria, a diferència dels votants de la CUP que tenen una memòria prodigiosa. Fins i tot se'n recorda d'això que mai no ha passat, que ha estat votat a la CUP. La meva pregunta és, veient les simpaties del CEO i el record de vot del CEO i els resultats del que realment pensen els catalans, creu que les mostres estan ben fetes? Perquè és que jo crec que tenen un problema amb les mostres. D'on trien els participants? De les zones on els separatistes treuen els millors resultats? Perquè és que la Catalunya que ens mostra el CEO és una Catalunya irreal. A la seva Catalunya hi ha un terç menys de votants constitucionalistes que la Catalunya real. Per al CEO només hi ha un 20% de catalans constitucionalistes, però a la Catalunya real només el Partit de Ciutadans té un 25,35% de vots, i això hem de sumar el percentatge dels vots als altres partits constitucionalistes. I vostès, en comptes de corregir aquesta desviació, la fan per servir per donar dades actuals i contínuament esbiaixades. Després, també amb un baròmetre d'opinió, el de la segona onada del 2018, sobre el sentiment de pertinença que vostè ha parlat, li he de dir que a mi em sembla molt poc afortunada la formulació que presenten si tu et sents que ets un català vivint a Espanya o un espanyol vivint a Catalunya, com si fossin dues realitats separades. És a dir, jo, per exemple, i quan dic jo, segurament estic parlant per més d'un milió de persones que ens voten, no tenim cabuda aquí, perquè la realitat és que som catalans que viuen a Catalunya i a Espanya, perquè nosaltres som espanyols perquè som catalans, i som catalans perquè som espanyols. On hi és aquesta opció a la seva pregunta? I sap què passa amb això? Doncs miri, li diré que després la consellera de Cultura es permet parlar d'espanyols que viuen a Catalunya per diferenciar-los dels catalans. I quan li criden l'atenció, sap què fa? Diu, és que la culpa és del CEO, perquè el CEO ho expressa així. I sap quines són les conseqüències? Que després Le Figaro parla del govern del senyor Torra com un govern d'un nacionalisme supremacista. No creu que vostès estan contribuint a crear aquesta realitat que després reflexen els medis internacionals, com per exemple Le Figaro? Jo crec que haurien de formular les preguntes de manera que ens puguem sentir tots reconeguts, perquè, insisteixo, ni jo, ni els meus companys, ni segurament el milió de persones que ens vota, tenim cabuda la pregunta tal com vostè la formula, que evidentment altres enquestes formulen sentiment de pertinença, però no d'aquesta manera, és que vostès s'entesten exactament igual que els llibres de text de les escoles catalanes i que TV3, vostès s'entesten en presentar Catalunya com una realitat separada de la resta d'Espanya. Parlàvem, per exemple, una banda és el catalanisme i una altra l'espanyolisme. És igual si el posem aquí o aquí o com vulgui. Però per què han de ser excloents? Per què una persona no es pot sentir alhora catalanista i espanyolista? Per què sempre han de presentar Catalunya com una realitat diferenciada d'Espanya? Quan insisteixo, els pot agradar més o menys, però la realitat és que Catalunya forma part d'Espanya i que la majoria dels catalans sentim que som catalans i espanyols. Que pot haver diferent graduació, segurament, però no de forma excloent, com fan vosaltres. La veritat és que, analitzant, per exemple, l'enquesta sobre el debat de política general, tenim claríssim que aquestes enquestes són les enquestes del govern del senyor Torra. Les xifres no coincideixen amb la realitat. I no ho diem perquè les uves estiguin verdes, perquè, miri, hi ha algunes coses que estan molt bé. Per exemple, Inés Arrimadas és amb molta diferència la líder millor valorada pels seus votants i fins i tot per votants d'altres partits. Però en general, si mirem aquesta enquesta, veiem que això és una campanya de màrqueting del senyor Torra.
I miri, les campanyes de màrqueting són legítimes, sempre i quan se les pagui un de la seva butxaca. El que no és legítim és que tots els catalans haguem de pagar les campanyes de màrqueting del senyor Torra. I el que tampoc és legítim és que tinguem un organisme públic al servei de les campanyes de màrqueting del senyor Torra. Per això li deia al començament que és que sempre llueve en Galícia i sempre le caen los altos cargos precisamente a los separatistas y acaban intentando conformar esa realidad con una mentalidad nacionalista, porque lo que hacen los nacionalistas siempre es colonizar las instituciones públicas y ponerlas al servicio del nacionalismo, y los resultados, la verdad es que son catastróficos, porque después en la prensa internacional se acaba hablando de un gobierno, de un nacionalismo supremacista. Gracias. Muchas gracias, diputada.